A veure, estem aquí amb la Montserrat Fresneda i ha portat una fotografia fabulosa de la carretera de Collblanc. Endavant, Montserrat, descriu-nos què veus aquí. Bueno, doncs això és la carretera de Collblanc, que després de la guerra es deia carretera de Madrid, després ja va posar carretera de Collblanc. Un cantó era la carretera de Collblanc i l'altre cantó era General Primo de Rivera. Un cantó és Hospitalet i aquest cantó és Barcelona, districte 14 a les Corts. Aquesta és allà on vaig néixer jo, la meva família, 5 germans, Mudanzas Collblanc, es veu encara el lletrero. Hi havia un arbre, ja veieu, molt gran, un plataner, el bar del Modesto, aquí hi havia un aburador pels cavalls, aquí hi havia la casa de la Isabel i la Josefina, eren 4 germanes, i al davant hi havia la benzinera, que encara hi és ara, la benzinera. Estaven fent obres aquí per eixamplar la carretera. La serra llavors era molt ampla i jugàvem a la serra. Després la van fer més estreta, van arrencar l'arbre i ja no té res a veure el que hi havia amb el que hi ha ara. Ara hi ha uns grans blocs de pisos al davant del cementiri de Sants. Just al davant del cementiri de Sants, és això? Queda a l'esquerra. Aquí al davant hi havia la fàbrica de lleixiu i salfumants d'en Joan Sunyer, que tenia al costat de la benzinera tota la façana fins a baix del cementiri, era de propietat de la família Sunyer Calaf. I nosaltres érem Fresneda, de Mudanzas Collblanc, recader d'Hospitalet. El primer recader que va haver a Hospitalet va ser el meu pare. El primer? Sí, primer anàvem un carro i un cavall i tancava el cavall a dins de la galeria. Passava per aquí el cavall, es deia la primera, es deia la pequeña i el segon era el moro. Passava tota la casa fins a la quadra que la teníem al darrere. Després vam anar a viure nosaltres a dalt al pis, primer vivíem aquí baix, després vam anar a viure a dalt al pis perquè era un pis molt gran i nosaltres necessitàvem lloc, eren els llogaters, van tindre que marxar. I aquí hi ha una finestra, una porta, un balcó, que aquí dormíem la meva germana i jo. I al costat jo vaig muntar la perruqueria. Amb una altra foto que tinc ja es veu sense arbre i sense res, ja es veu més bé les finestres. I tot sempre concentrat al mateix trosset de carrer. Sí. I aquest arbre sempre testimoni de tot fins que el van... Fins que el van treure, el van arrencar per fer la carretera molt més ampla. Llavors les aceres van quedar petites i, bueno, aquest arbre, llavors no hi havia... El plataner? Sí, el plataner. La fotografia, Montserrat, de quin any aproximadament seria aquesta fotografia? Doncs mira, quan la nevada, nosaltres encara teníem el plataner aquí al davant. Això no sé jo, els anys que deu fer. Podria ser anterior a la nevada, clar. Sí, anterior a la nevada del 62 o del 61. Molt bé. Sí. Molt bé, Montserrat.